Ostres, amb això m'he donat una idea. Podem fer titelles. Avui farem titelles. Ara ensenyarem les coses per fer-ho. El més important, els guants, vells de casa. També pegamento. També un rotulador permanent. També tisores. També ulls, que serien aquests. També goma eva groc. També goma eva negra. Filtros i també ajudes de les vostres mares i pares. Ara comencem a treballar. Ara, per fer el rei necessitem goma eva en forma de corona, goma eva negra, forma de barba, o si no, el color que vulgueu, els dos ulls, la boca i el dit d'aguantallat vell. I també el pegamento. I ara ho tenim d'enganxar. Primer enganxarem la corona, li fiquem pegamento una mica i ara ho enganxem amb molt de cuidado perquè si no nos podem enganxar amb el pegamento. Ara els ulls del rei. Li fiquem pegamento i amb molt de cuidado ho fiquem. I després a l'altre ull, nosaltres ho fem amb el més petit i més gran, així és la titella més divertida. I ara la boca. I tenim de tindre molt de cuidado perquè si ho fem molt petit, mireu el que passa, que al meu pare se li ha enganxat, però ja ho hem arreglat. I ara l'últim, la barba. I ja hem acabat el rei, però no us preocupeu, aquí no acaba el vídeo. Farem, quan acabi, ja que estigui tot retallat, tot el guant retallat, doncs ja acabarem. No n'hi ha rei sense reina. Primer de tot, el cabell de la reina. Ho fiquem en pegamento i ho enganxem amb molt de cuidado. I ara a l'altre tros. I també ho enganxem. I hem fet la corona de color rosa, així és més bonic. Ara fiquem el pegamento i ho enganxem a la titella. I ara els dos ulls amb el pegamento amb molt de cuidado, com us he dit, que es pot enganxar, com li ha passat abans al meu pare. I l'últim seria la boca. Fiqueu per comentaris o també per likes. Si fiqueu molts likes, doncs en faré més titelles, però d'unes altres coses, vale? I ja hem fet la reina! Ara farem el pallasso del rei! Piri, piri, piri!
Mira, aquests són els cascavells i ho enganxarem en el filtro i quedaria així. Ara ho enganxem amb molt de cuidado i ja serien dos. I podeu fer-ho de cada color, o si no us agrada així, doncs de color que vulgueu. Es pot fer amb el color verd, vermell, blau, rosa, el que vulgueu. També amarillo i no sé. Es poden fer moltes coses. I ho enganxem, vale? I si no teniu cascavells, vale? Doncs no passa res, però també si teniu algú i ho agiteu, vale? I si es pot treure, doncs ho podeu ficar així sona com que siguin cascavells. Ja tenim tots els cascavells. I ara tenim d'enganxar la boca primer, si voleu. Vosaltres enganxeu primer la boca. I ara els ulls. Com he dit abans, nosaltres ho fem amb un petit i un gran, si no us en recordeu, perquè així serà més divertit. Si voleu fer d'unes altres coses, doncs digueu que ho fem d'unes altres coses, com, no sé, com la caputxeta, el llop, el caçarol, l'abuelita. Una opció, també. Hi ha moltes opcions per fer de titelles. I podeu mirar el pallasso del rei, vale? Perquè així jo ho estic veient, vale? I és superxulo, així, tu. I el pallasso del rei què fa? Doncs va al castell del rei i de la reina, vale? Va corrent si vol i li diu missatges. I ja hem acabat el pallasso del rei. Tarat! Ara farem el cavaller. Primer fem el cas, l'enganxem, vale? I seria així. I ara tenim d'enganxar-li els ulls. El tenim d'enganxar. I el cavaller porta una cosa que jo i el meu pare ho hem pensat, que seria amb un palillo de cuina, podria ser la llança. I ara ho enganxem i ara la llança, l'arma del cavaller. Ho fiquem així i ara ho tenim d'enganxar. I ara esperem. I aquí és el cavaller, així és. I ara l'altre, que era l'enemic del cavaller, el drac. Primer, com hi ha tantes coses, doncs primer li podem enganxar les banyes. Les orelles o banyes, el que sigui. Si ho enganxem a darrere i es veu per davant. Per què?
perquè així no seria tan realista les banyes, però així ho fem... Nosaltres ho fem així, i si voleu fer-ho les banyes o les orelles a davant, és que no passa res, vale? I si voleu fer-ho així com jo ho he dit, doncs ho podeu fer. I ara a l'altre ull. I un dia, vale, doncs vam fer també titelles, vale, però no ho vam gravar, per què? Perquè no ho havíem pensat, però va quedar molt bé i seria com la mostra, vale? I ara ja hem acabat de fer la boca, els ulls i les banyes, i ara la cua del drac. I li farem foc. Vale, ara li farem, ho combinem amb goma eva de color groc i també goma eva de color vermell. I ara ho enganxem. I ja tenim el drac! Ja hem fet les 5 titelles. El més important és la imaginació per fer les titelles. Ho diem nosaltres, les titelles. I aquests són els que hem fet. El rei, la reina, el pallasso del rei, el cavaller i el drac, perquè són les 5 mans. I els altres que vam fer que eren la lluna, el pastoret, un porc, el dimoni i l'estrella. Aquests són els que vam fer, que no vam gravar, però us ha agradat el vídeo? Fins la propera! I també, si fiqueu molts likes, i podeu ficar per comentaris que o si podem fer més titelles d'una altra cosa, vale? Doncs sí, les podem fer i li teniu de ficar un gran like! Adeu!